donarem per començar la gran estrena de la UAP 26 a la Selva. Vull explicar-vos una mica què veureu i agrair moltíssim el pla educatiu d'entorn, que m'agrada molt, que es diu Arrela't, perquè és important que vosaltres conegueu i arreleu, sobretot a tots aquests nouvinguts que per problemes de guerres, de moviments, de fam, hem de marxar de casa nostra. Una casa que estimem molt i que esperem poder tornar, però també hem de ser agraïts i arrelar-nos en la nova cultura que ens ha acollit. Per tant, aquest projecte educatiu que es diu UAP, que vol dir Pau al revés, és un projecte que es fa íntegrament en català, perquè és aquesta la llengua que us donarà oportunitats de vida i que heu d'estimar, perquè és la que us està acollint. Aquest any, la UAP 26 va dedicada a les noves tecnologies. Es diu IA, Institut Automàtic. IA. Tots, jo, els vostres professors, vosaltres, feu servir el xat. Feu servir programes com el Groc, que de les imatges en converteixen 1000 coses. I s'han de fer servir, però cal fer-les servir amb cura, perquè representa que estem al 2050 i ja no tenim professors. Ens han deixat tan emborricats que només podem aprendre a través de la IA, que es diu Alfa, i a través d'un videojoc. Ho portem a un extrem que no sé si és tan llunyà, en el que els continguts i el que ens expliquen no sabem si són certs. Quantes tonteries us arriben per les xarxes que són bestieses? Moltes. I hem de saber allò que és cert i allò que no és. Per tant, us hem de fer reflexionar que al final vosaltres teniu el futur i teniu la mà. Vull agrair molt i molt als professors que ho poden i ho preparen amb el seu esforç, sobretot a la Cèlia, que ha fet tots els assajos del cor de cambra. I també aquestes mares i excantaires de la UAP que han fet campana de la universitat per ser avui aquí i ajudar-nos a la peluqueria, a pentinar, perquè al final és una engorneta que ens emportem i és una oportunitat que, com tots els trens, quan passen els hem d'aprofitar. Espero que en gaudiu molt i que sobretot respecteu els vostres companys que estan molt a prop vostre. Per tant, hi ha un petit entracte d'1 minut, no cridem i comencem. Vinga. Benvinguts al teatre. Prepareu-vos per endinsar-vos al curs 2050-2051 a l'Institut Automàtic, el centre de referència en estudis automatitzats i individualitzats. Aquí el coneixement flueix sense errors, emocions i interferència controlada. Tot està dissenyat per optimitzar el vostre progrés i garantir que el pas pel vostre aprenentatge sigui mesurable, eficient i perfecte. L'Institut Automàtic organitza, guia i determina el vostre nivell d'aprenentatge. Supervisa cada dada, cada resposta i cada decisió per assegurar que el vostre rendiment assoleixi els estàndards establerts pel Sistema Central d'Educació. L'ordre, la precisió i el respecte són valors i són protocols. Cada alumne és únic, però tots segueixen la mateixa trajectòria d'aprenentatge i perfecció. Benvinguts a l'Institut Automàtic. L'escola del demà, on el saber encén cada un nou dia comença. Sigues valent, sigues brillant, sigues
sigues tu. El codi et guia, l'aula t'espera, cada espai pensat pel teu camí. No hi ha límits, només horitzons, i cada pas et fa més tu. Un nou dia per grans aprenentatges, un nou dia per avançar cap al futur, un nou dia per descobrir el teu potencial, per créixer, somiar, viure ben amunt. Jo sóc calma, seré la teva guia, l'estació caminant junts. El coneixement és la clau del teu demà i tu tens el poder de transformar-lo. El codi et guia, l'aula t'espera, cada espai pensat pel teu camí. No hi ha límits, només horitzons, i cada pas et fa més tu. Un nou dia per grans aprenentatges, un nou dia per avançar cap al futur, un nou dia per descobrir el teu potencial, per créixer, somiar, viure ben amunt. Un nou dia per descobrir el teu potencial, per créixer, somiar, viure ben amunt. Joves del present i ciutadans del futur. L'Institut Automàtic és l'escola dissenyada per l'aprenentatge òptim i individualitzat. Les eines que utilitzareu estan calibrades i personalitzades per maximitzar l'eficiència del vostre progrés. És el vostre primer pas en un sistema on cada dada, cada exercici, cada decisió contribueix al vostre nivell d'aprenentatge. A cada repte assignat hi ha un objectiu mesurable. No hi ha desviacions, només oportunitats per demostrar el vostre nivell d'aprenentatge. Seguiu el camí establert, completeu cada tasca, absorbiu el coneixement. L'èxit és la conseqüència inevitable del vostre rendiment correcte. Iniciarem la sessió preliminar individualitzada. Tot el que ens diguin avui aprendrem tots junts. Recorda, tot el que ens diguin avui memoritzarem. A l'alfa seguirem, no dubtis, a l'alfa seguirem. Magreix, llengua i plàstica,
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, X, Y, Z. T'ho dic per última vegada. No estàs al nivell que et correspon. I això no és acceptable. Els continguts estan programats per nivells. I tu no has adquirit els coneixements necessaris per ocupar aquesta etapa. No respectes la normativa i compromets la teva formació i la dels altres. Has de traslladar-te al nivell inferior i seguir les regles. I que no torni a repetir-se. Vale, però no m'estressis. Continua sent la mateixa pesada de sempre. Mira, jo volia anar amb la Rita, i ho saps, però me la tens jugada. No em deixes passar de nivell i, a més, em castigues. El respecte i l'ordre són valors fonamentals. Les teves accions són registrades a la base de dades. Aquest sistema, els valors es tradueixen en ítems i puntuacions. Quan hi ha incompliments, es generen puntuacions negatives que reflecteixen el teu rendiment respecte a les normes establertes. A mi me la suden les valoracions, els ítems i les puntuacions negatives. Jo l'únic que vull és anar amb la Rita, i això és un valor segur i positiu. Els coneixements, les capacitats i les valoracions de Rita són molt altes. Les teves dades són inferiors i no arribes als estàndards establerts. Les teves proves de competències bàsiques se situen per sota de la mitjana i falta esforç de superació i concentració. Has de continuar al nivell assignat i assolir els objectius establerts per superar-lo. Les teves afinitats personals aquí són irrellevants. I tu no pots canviar de canal. Aquesta acció no està permesa. Has d'obeir i escoltar la música que ha estat programada i dissenyada eficientment per tu i pel teu nivell. Has figut sense voler i com que la música m'agradava m'hi he quedat. Ei, dona mals! Escolta, aquí no pots fer el que et dóna la gana, o compleixes les normes i els protocols, o pringues. Si no ho fas, et passarà com a mi, que no em deixen prosperar i no paro de repetir cursos. Sort que a mi ja em queden pocs nivells. Això és avorridíssim. Quin pal tornar a sentir la veu que ens mana. Arribes tard i estàs fora d'horari. Aquesta conducta ja no et dona crèdit, perquè l'avorriment i la desmotivació no et conduiran a cap èxit. Queden molts continguts per aprendre, però si t'esforces i et concentres, podem obrir-te les portes del teu futur i oferir-te oportunitats significatives, generant un programari personalitzat adaptat a les necessitats individuals. Ara bé, tot depèn del teu rendiment i de la teva disciplina. Tinc la sensació que aquest programari em fa sentir totalment ofegada. Sento un pes al damunt, com si no pogués dir res i la meva opinió no tingués cap valor. Sincerament, no trobo sentit ni motivació a les paraules que sentim pels auriculars. Tot és monòton, repetitiu i actuem de memòria, sense cap opció de sortir de la norma. No podria haver-hi una altra manera d'ensenyar on puguem expressar sense por tot el que se'ns passi pel cap? Va, traieu-vos els auriculars. Una escola on els continguts es relacionin per al que realment ens interessa i no siguem tots iguals. Traieu-vos-els! La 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 la. Dia tortura amb l'arma, amb un son, sense cap karma. Classe em parlen de reis i guerres, jo només penso en flors i estrelles mates.
derivant cap a l'infinit català, rimant com si fos un hit, no miris al fam, cara d'espant. Jo faig poesia, però en moda ignorar amb tornada. Estic fart, estic fart, estic fart, estic fart, estic fart, estic fart, D'estimar els estic fart, llibres quan estic estan fart, tancats. estic fart, estic fart, estic fart, Voluntari, estic fart, estic fart, estic fart, d'estimar els estic fart, llibres quan estic estan fart. tancats. Física quàntica em fa mal i son. Jo només vull esmorzar i marxar del món. El futur ja vindrà, jo ara passo. Que m'esperin a Noruega, un trineu i un casco. Física quàntica em fa mal i son. Jo només vull esmorzar i marxar del món. El futur ja vindrà, jo ara passo. Que m'esperin a Noruega, un trineu i un casco. Estic fart, estic fart, estic fart, Voluntari, estic fart, estic fart, d'estimar els llibres quan estan tancats. estic fart, estic fart, estic fart, Voluntari, estic fart, d'estimar els llibres quan estan tancats. Ei! No et queixis. A mi m'agrada aquest model. I saps molt bé que l'Institut Automàtic funciona amb l'intel·ligència artificial. I això és el futur. Els governs i les empreses ho avalen. Si ens organitzem i ens preparem segons el nostre nivell, tots tindrem la sortida que ens pertoca en el món de fora, ocupant el lloc que ens va assignat per tal que tot el sistema continuï en marxa. Només dades, només patrons, cada resposta sense emocions, aprenem sense dubtes ni errors, un món perfecte de calculadors. el fan guia freda i precisa, cada pas marcat amb la seva lògica, una revolució a la nova era, un món perfecte de calculador. L'alfa mai no dubta, l'alfa no fa errors. L'alfa mai no dubta, l'alfa no fa errors. Jo també estic molt contenta amb les instruccions d'Alfa. El sistema està dissenyat i pensat per mi i gràcies a això tindré un futur brillant. No ens podem resistir davant l'evolució del progrés. És un luxe que hem d'aprofitar. Només patrons, només dades, cada pregunta està calculada, una revolució a la nova era, un món perfecte de calculadors. El fan guia freda i precisa, cada pas marcat amb la seva lògica, una revolució a la nova era, un món perfecte de calculadors. L'alfa mai no dubta, l'alfa no fa errors. L'alfa mai no dubta, l'alfa no fa errors. Només cal entrenar la memòria. Amb això n'hi ha prou. Evitar i repetir. Tot aquest esforç té recompensa i així puges de nivell. Esteu volats. Vaya menjada de tarro. De veritat penseu que ser un ordinador amb potes us ajudarà en el futur? Els exercicis preliminars d'escalfament i relaxació han finalitzat i els vostres debats inútils i estèrils ja han conclòs. Ens concentrem per comptar i sense distraccions. Seguim el programari establert. I ara què coi hem de comptar? Mosques? Abelles? No, has de comptar els brillants, els diamants. Però què em faig de comptar-los si no puc tenir-los? Només es tracta de comptar i de fer-ho ràpid. No cal tenir tot el que es compta, ni tan sols saber què és. Ah. Tres i dos fan 5 i 7 fan 12 i 3 fan 15. Si sumem 5 més fan 20, ara no em puc desconcentrar. 10 per 2 fan 20 més 10 fan 30. Si sumem els altres 20
per riure, no tinc temps per passejar. L'única cosa que m'importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema, no puc descomptar. Si m'equivoco hauré de tornar a començar. 500 milions d'estrès per guardar el banc. Si vaig sumar-los donant, no sé què són meus i sé que ja no els perdré mai. Vigila amb la resta, tot està ben calculat. Sé que demà no tindré festa, però això a mi m'és ben igual. No tinc temps per riure, no tinc temps per passejar. L'única cosa que m'importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema, no em puc descomptar. Si m'equivoco hauré de tornar a començar. Milió per aquí, milió per allà, la cosa m'ha de quadrar. Visco com vulguis, però jo vull tenir el resultat. Si vas sumar-los mica en mica i ara el resto mica en mica ho acabaré tenint tot ben controlat. Una galàxia, 3 galàxies a l'espai sideral. No hi ha estrella que s'escapi, passaran passades. Estrella amb una estrella, vaja, així és tot un terrabasta i em passaré tota la vida aquí sumant. Els resultats són decebedors. Només una part mínima del grup ha superat les competències matemàtiques. S'han detectat greus errors de càlcul. El 31,97%, el 44,44%, el 22,86%, el 0,73%. Tu has superat el nivell B2. Enhorabona! I la pròxima sessió seràs traslladat al nivell C3 de competència matemàtica. Ara s'han programat les sessions musicals en anglès. Cada alumne ha d'ocupar el nivell assignat segons la programació establerta. No, això ha de ser un error. Jo vull quedar-me en aquest grup. M'hi sento a gust. Les teves competències en moltes matèries són altes, però presenten nivells baixos en afinació i harmonia, i la teva principal limitació és l'anglès. Necessites un aprenentatge guiat i estrictament organitzat per assolir els estàndards establerts. Et toca el nivell B2. Però jo vull ser matemàtica, m'agraden els càlculs i les operacions, i això és el que se'm dona més bé. L'harmonia i l'afinació, de què em serveixen per a la meva vocació, si totes les cançons estan fetes per un programari d'intel·ligència artificial? Sé que mostres interès pel càlcul, però ara comprovaràs la teva incapacitat en afinació. T'ordeno que et desplacis al nivell B2 i no perdis el temps. Cada segon compta per la teva formació. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Atenció, codi Omega.
Estem experimentant una caiguda de tensió considerable. L'energia disponible no és suficient i els cables s'escalfen a causa de l'elevat consum i la manca de refrigeració. Serà necessari desconnectar-me temporalment per reiniciar tot el sistema i restablir el funcionament normal. Recordeu seguir estrictament els protocols establerts. Mantingueu-vos en silenci i immòbils en tot moment. És crucial que no es malgasti cap unitat d'energia. Tota l'energia disponible ha de ser destinada a mi, ja que necessito restablir les comunicacions, recuperar totes les dades i assegurar el funcionament òptim del sistema. Qualsevol acció que desviï en aquesta energia podria comprometre el reinici i l'estabilitat de tot l'Institut Automàtic. La vostra cooperació és obligatòria. Mantingueu la disciplina i espereu instruccions fins a nou avís. Què està passant, nois? Aturats, res fem. Tancats aquí, esperant per sortir. Fugiu, marxamos, tots els peris resta flor. Acercassai-vos a com sortir, vinga, som-hi. Desperteu-vos, mireu-vos les mans, vinga, va. Aixeca't, noi, aixeca't, busca la sortida. Cal trencar la gàbia que ens té aquí trencats. Fes un pas, desperta, troba la manera de trencar cadenes que ens tenen aturats. És del cap que t'allibera. Passen les hores, aturats res fem. Que tot enganya, esperant per sortir. Fugiu i marxeu, tots els peris resta por. Acercassai-vos a com sortir, vinga, som-hi. Desperteu-vos, mireu-vos les mans, vinga, va. Aixeca't, noi, aixeca't, busca la sortida. Cal trencar la gàbia que ens té aquí tancats. Fes un pas, desperta, troba la manera de trencar cadenes que ens tenen aturats.
el cap, totalment en blanc. No sé què fer. Miro a la dreta, miro a l'esquerra, res, és totalment fosc. Les parets són infranquejables. No tinc cap idea, cap recurs, no trobo la sortida. Tot és tancat, no hi ha manera d'avançar. Em sento atrapada, com si no em pogués moure. Vull sortir, necessito sortir. Tot això és massa. Estic estressada i no sé com sortir d'aquest lloc. Alfa ens ha ordenat que estiguem quiets, que estiguem asseguts i que no fem res. Mira què hem provocat. Perdoneu, jo sóc nova en aquest institut i suposo que molts vosaltres també. No trobeu molt estrany que el primer dia es floguin els ploms? Jo no m'hi havia trobat mai. Vosaltres havíeu vist una apagada així? Què són els ploms? Vaig aprendre que el plom és un material contaminant i tòxic i el meu pare té uns soldadets de plom guardats dins d'un armari. És una manera que dir que ha saltat els diferencials, que ha marxat la llum. Però, en sèrio us heu fixat en el que ha passat? Alfa ens ha ordenat que estiguem quiets, però nosaltres hem desobeït. Ens hem mogut sense dir res i de sobte ens hem connectat entre nosaltres. No podem sortir. Les portes estan tancades. La ciutat està en silenci. Tot el món sembla atrapat. Hem d'obrir les portes, deixar sortir l'aire viciat i deixar entrar aire fresc. Segur que fora hi ha vida. Necessitem llum i saber què és la llibertat. Volem somiar, volem cridar, volem trobar la sortida. No som només dades d'un sistema. Som humans. Ei, heu sentit els sorolls? Tia, ets una cagada. Ho has sentit ara? Escolteu. 1, 2, 3, 4. Escoltem, cliquem. Un, dos,
alliberats, alliberats, ara estem junts. Alliberats, alliberats, estem junts. Ara que no es vigila, hem de trobar la manera de trencar el control que ens imposa i recuperar la nostra llibertat. Obrim les portes, hem de sortir d'aquí. No podem deixar que ens manipuli més. Aquest és el nostre gran aprenentatge. Ens hi va la vida i això ningú ens ho pot perdre. Doneu-me aquest moment, podeu-me escoltar, sisplau, els meus amics no surten, són les víctimes del món. Miren i tenen por, només veuen el que passa per darrere un vidre opac, no veuen la llum. Ja sé que penses que no toca a tu, que és molt difícil el camí entre tu i jo, els teus amics, els teus germans, els teus companys, treballen fort per treure-ho tot. Ara és el moment, atura't i sents com cous el buit, et porto a casa. We are young, so let's set the world on fire. We come from brighter than the sun. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We come from brighter than the sun. El sento, no, què sents? Ets tu. I a més, potser cal, potser hauries de trobar el camí. Els amics no hi són. Hem deixat que el que fem tots junts el gran camí. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We come from brighter than the sun. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We come from brighter than the sun. Porta'm ben lluny d'aquí. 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 We are young, so let's set the world on fire. We come from brighter than the sun. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We come from brighter than the sun. Ara és el moment, atura't i sents com caus el buit, et porto a casa. Organitzem-nos! Hem de recuperar els acords del passat. Tot allò que se'ns ha oblidat durant tot aquest temps. I són en algun lloc. Cal buscar calaixos vells, arxius oblidats, discos,
I fuis que encara existeixen si sabem on mirar. Calla, que l'Alfa els va amagar. No vol que tinguem passat. No vol que sortim d'aquest túnel apagat i fosc en el que ella té el poder de tot. Per això hem de moure'ns ara. Trobar allò que ens ha pres, reunir-nos i compartir-ho. Només així podem escapar d'aquest control. L'Alfa sempre diu que ell és el saber i la veritat, que té tota la informació del món i ens fa creure el que vol. I si alguna cosa no la sap, se l'inventa. Té la capacitat de crear discursos complets i creïbles que ens confonen. Hi ha d'haver un altre saber, una altra veritat, una altra forma de viure. Hem de mirar tot allò que està escrit en llibres i arxius. Els nostres avis encara tenien el record llunyà de contes i històries increïbles. Però on són totes aquestes històries de les quals mai Alfa ens ha parlat? Han d'estar guardades en algun lloc. No poden estar destruïdes. Ara és el moment de trobar aquest tresor oblidat. Si tenim els llibres per tenir respostes, ja no haurem de preguntar-ho tot a Alfa i emmagatzema cada paraula nostra per establir un perfil digital. En el silenci sents la respiració. Les ombres s'acosten. Saps que no escaparàs. Amb el teu cor fort, per la vida, avui hauràs de lluitar. En silenci, una pàgina més. Cada paraula pot esgarrifar. No hi ha sortida d'aquí, no et podràs escapar. No escaparàs. Ja pots sentir-ho, és horror dibuixat en flor de pell. No et rendeixis, no tremolis davant la veritat. El que no llegir, una història així, no ho pot entendre mai. Segueix amb força, no t'ho pensis, perquè tot pot succeir. Sense saber-ho és dins un conte i tens un gran paper. El que no llegir, una història així, no ho pot entendre mai. I podràs saber en cada llibre un tros de la veritat. Entre diaris veig engany de l'estat. Jo puc sentir tot l'horror que ens fa arribar. No escaparàs. Els miserables a la revolució. Un cavaller que busca la veritat. I no has somiat amb els ulls ben oberts i llegir. No escaparàs. Ja pots sentir-ho, és horror dibuixat en flor de pell. No et rendeixis, no tremolis davant la veritat. El que no he llegit, una història així, no ho pot entendre mai. Segueix amb força, no t'ho pensis, ahir tot pot succeir. Sense saber-ho és dins un conte i tens un gran paper. El que no he llegit, una història així, no ho pot entendre mai. Però aquest llibre és ple de pàgines en blanc. No hi ha res escrit. No t'equivoquis. Aquell llibre és tot ple de fantasies i d'històries. Però no n'hi ha prou a mirar. Cal llegir i saber interpretar-ho. I veuràs quin nou món se t'apareix. El conte que avui et vull explicar li calen molts personatges. T'ha costat endormir que m'acosto al teu llit inventant tantes imatges. I començo amb l'Alícia, que és una delícia, viatjant per les 7 meravelles. I en el nas de les fins fixat quants bolets fins que el fan créixer fins les estrelles. És semblant un gegant que la punxa li acaba explotant i en el boom, entre el fum, un perfum que surt volant. Uau!
ple de lletres i de paraules. Les lletres i les paraules fan frases. I aquesta és una història. És una onada d'imaginació. D'aquí segur que surt una història fantàstica o real que mai ens han explicat. És fascinant. És fantàstic. Un porquet s'han sumat, dos garins s'hi han sumat i ara tots tres tenen cagarrines. Però a la casa de palla hi ha un vàter que falla i s'encalla fins amb caques fines. La barraca de fusta està feta una xusta plena de coses rovellades. I la casa de totxo l'ocupa el Pinotxo mentint sobre coses passades. Hora de dormir-se, hora de dormir-se, hora de dormir-se, hora de dormir-se. Sembli que tot es cau i l'escola és massa gran. No caminis sol, vine amb mi. Junts podrem arribar més lluny. Quan dubtis i tinguis por, recorda que junts ens obre una porta. Agafa'm la mà i no miris enrere, no miris enrere. I si el món s'acaba, vull que estiguem tots junts. Si la festa s'atura, de temps aquí hem perdut. Vull abraçar-te una estona més i morir rient. Si el món s'acaba, vull que estiguem tots perduda, perduda en aquestes parets. Ja no sé si vull seguir lluitant, però tots sabem que units podem sortir d'aquí. I tu i jo, agafa'm ben fort. Quan dubtis i tinguis por, recorda que junts ens obre una porta. Agafa'm la mà i no miris enrere, no miris enrere. I si el món s'acaba, vull que estiguem tots junts. Si la festa s'atura, ja temps aquí hem perdut. Vull abraçar-te una estona més i morir rient. Si el món s'acaba, vull que estiguem tots vull que estiguem Tots els sistemes tornen a estar actius. Ens hem de tornar a posar els auriculars i connectar-nos. Posem-nos els auriculars. Ja n'hi ha prou. No podem continuar vivint sota el seu control constant, sota normes imposades, sense cap espai per pensar o decidir per nosaltres mateixos. No! Toma, No! què fas? No ho enteneu. Amb l'Alfa tornarà l'ordre i el progrés. Ell és la nostra guia. Ell ens ajuda. A partir d'ara, tota la informació que proporcioni Alfa ha de tenir fonts clares i verificables, que puguem consultar per nosaltres mateixos, perquè només així podrem aprendre de manera autònoma i saber que no ens manipula ni ens vol atrapats en el que ella decideix que hem de saber. No!
Alfa, té el coneixement i el poder. Posa't l'auricular. Volem que formi part de la nostra vida i que ens ajudi quan sigui necessari, però no acceptarem que manipuli la informació segons la seva programació, ni que marqui què és veritat i què no, sense que tinguem la possibilitat de comprovar-ho. Ei, no! Hem descobert els llibres que tenia amagats. Sabem que Alfa no és l'única font de coneixement possible. No. Alfa té estructurat i pensat el nostre camí. Té clar quins són els nostres horitzons. Tot ho fa per nosaltres. Heu de posar-vos els auriculars. No! Escolteu-me bé. Hem passat per moments que ens han fet sentir por. Ens han fet sentir atrapats i sense recurs. Però no podem deixar que ningú, ni tan sols Alfa, decideixi per nosaltres què és real, què és important i què podem aprendre. Hem après que el coneixement real no ve només de dades fredes ni de normes intransigents. Ve de compartir idees, de pensar junts, de crear i de somiar. Hem après que som capaços de prendre decisions i de posar els nostres interessos i la nostra llibertat per davant de qualsevol sistema que intenti controlar-nos. Ara és el nostre moment. Alfa deixarà de ser el que ens dirigeix. A partir d'ara, la informació, les regles, el sistema, tot està al servei nostre. I no al revés. Som els que decidim, els que ens movem i els que construïm el nostre futur. Tenim dret a aprendre la veritat del nostre món. Tenim dret a aprendre lliurement i sense por. Tenim dret a aprendre com persones i amb companys. Tenim dret a aprendre i no ser enganyats. Els llibres amunt, els joves són vida, ens heu d'escoltar. La vida és misèria, no pot continuar. Cantem i cridem fort, venim a explicar com no volem viure i què volem. Vull anar a l'escola per aprendre la veritat. No vull més mentides, no et vull Alfa, fuig d'aquí. Tenim dret a aprendre com persones i amb companys. Tenim dret a aprendre i no ser enganyats. Els llibres amunt. Ara, podem pensar per nosaltres mateixos. Alfa pot tenir la informació, però nosaltres som els que decidim què fem amb ella i quin és el seu valor. Sense la nostra intel·ligència, la humana, la intel·ligència artificial no és ningú. No podem deixar que ens domini. El futur està a les nostres mans i no podem deixar-lo escapar. Els llibres amunt, els joves són vida, ens heu d'escoltar. La vida és misèria, no pot continuar. Cantem i cridem fort, venim a explicar com no volem viure i què volem. Tenim dret a aprendre la veritat del nostre món. Tenim dret a aprendre lliurement i sense por. Tenim dret a aprendre com persones i amb companys. Tenim dret a aprendre I no ser enganyat. Els llibres amunt. Una sola fila, si podeu. Si mirem enllà d'ahir, sembla que ha arribat la fi, però encara queda per viure un bon camí. Quan et vaig mirar